Hola, ja va tan ganes de fer un vídeo, però és que el problema és que tinc el pis una mica fet una merda, així que recollirem una mica i vamos a darle un poco, vamos a darle. Ja està més o menys tot recollit, bueno, un plano general. Anem a fer un cafè, sisplau. Sí, tinc una tassa d'un tigre, perquè sigui mejor, i lo valgo. Avui us vinc a parlar sobre les coses que un aprèn quan viu sol. Hola! Així que com veieu en el títol, avui us vinc a explicar les coses que jo he après al viure en un pis d'estudiants, al viure sol. Ho diré tot com una bonga perquè no estic dormit i no ho puc estructurar bé, però el cas és que les coses no es mouen soles, això per començar. Perquè, no sé vosaltres, però jo quan vivia a casa dels meus pares abans, per exemple, m'anava al sofà a mirar una pel·li abans d'anar a dormir, em feia un iogurt amb galetes i a vegades potser no recollia el iogurt, el recipient del iogurt i les galetes i m'anava a dormir. I per art de màgia, no sé com passava, el dia següent et llevaves i el iogurt i les galetes no estaven. Per què? Doncs perquè segurament la mami les havia recollit. També passava a vegades que sí que estava, ma mare s'enfadava, em deia que ho recollís, etc. Però el cas és que, clar, òbviament les coses no anden, les coses no se mouen soles. Ara mateix el pis està mínimament bé, però no sé si ho heu vist aquest matí algun plano que estava tot això un carajo. I és això, que s'ha d'aprendre a recollir i a ser conscient del que s'embruta. Clar, llavors, això que us heu de dir ara, que les coses no tenen potes i no es mouen, comporta, per exemple, doncs recollir. Recollir què comporta? Doncs fer bosses de basura. Què comporta fer bosses de basura? Que s'han de baixar. Què passa en el nostre pis? Que costa molt baixar les bosses de basura i llavors fa bastanta pudor tot el pis sempre. Però bueno, per això he posat l'incens abans, per a camuflar-lo ahí. Però sí, s'ha d'anar baixant les bosses de basura i és un palaco. Que no hay desayuno, Ted. Apunta eso en el vídeo. No hay desayuno, ven. A la vida sola mai hi ha desayuno. Explícaselo. Quan vius sol no hi ha esmorzar, perquè no se'n recorda comprar-lo. O sigui, el menja l'Uri per la nit, o jo també, no sé. Tu també. És que això és una altra cosa que us anava a dir. El menjar tampoc ve volant no apareix a l'armari allà, pum, per art de màgia. El menjar és una cosa que tu has d'anar a comprar i que tu t'has d'administrar, o sigui, li dones molt més valor a les coses, li dones molt més valor a un... no sé, a un paquet de pasta li dones molt més puto valor que quan la veus a casa te mare i que l'ha comprat ella. Perquè dius, doncs m'ha de durar 2 dies i si no m'hauré de gastar més diners. I s'ha d'anar a comprar i tal, i el que li acaba de passar a l'Ivan és eso. Jo m'estic morint de gana. Que se muere de hambre i que no hi ha esmorzar perquè no s'ha anat a comprar perquè ells el vam menjar per la nit. Que això és un altre, saps? A la nit tens gana, no saps si menjar-te'n o no? Doncs mira, ahir vam caure i ara l'Ivan no pot esmorzar. En un dia quanta merda genera, Ivan? Molta o poca? Molta, tio. Enfoca les basures, si no... Molta! O sigui, ara jo he fet una recollida així general aquest matí i ahir vam fer recollida, no? Ahir jo vaig rentar plats, sí. Tu i vosaltres veu recollir això i ja està mínimament bé i en una nit, o sigui, en 4 hores ja pot estar tot hecho una mierda. Però una mierda, entre que poses el sofà aquí, entre que obres els filipinos, deixes l'envàs al terra, no sé què, no sé quantos, sopes, els plats es queden a la taula després de sopar. No sé, en un dia es fa una merda impressionant, però és que no us imagineu. I si una persona ja fa merda, imagineu-vos 5 persones que som en aquest pis, que ara mateix som 3, però bueno, és criminal. L'altra cosa que també m'acaba de dir el plat, no tenim rentaplats, no som tan privilegiados. No som tan privilegiats de tenir rentaplats, esa cosa que és, no lo conocemos aquí. Aquí nosaltres el que hem de fer és fregar a mà, i això és una cosa també que jo, a vegades, quan vivia amb ma mare, pues, normalment, o ma mare o el meu pare, saps? Tinc els pares separats, però quan estava a casa seva, acabaven fregant ells i pues sí que al final nosaltres ens traiem el plat de la taula, el posàvem al rentaplats i me'n recordo que em feia pal a mi
O sigui, em feia pal, de veritat, agafar el plat, passar-li aigua i posar-lo al rentaplats. A mi també, un punyal, et feia pal, no, tu? Un punyal. Era samadíssim, era com, uah, he de posar el rentaplats, quin pal. I és que ara, ojalà tingués un puto rentaplats, ojalà, tio. O sigui, és un fly, fer així, poses el plat en allà i arrenca sol por arte de màgia. En canvi, nosaltres hem d'estar fregant, no sé què, que ja cuny, et poses la musiqueta i et passen un fly i t'acostumes al final, però bueno, que li dones més valor a un puto rentaplats quan el deixes de tenir. He de mirar el guió perquè si no, no sale bien eso, La roba es... Hòstia, sí, la roba, la roba, otro temazo. La roba és algo que tampoc es renta sola, no sé si ho sabia. Què has de fer? Bueno, pues mira... Què has de fer? No rentar-la. I és que és un tema, o sigui, jo fa bastant que no faig una rentadora, ara que ho penso. És com que costa molt fer una puta rentadora, és com... Ara us posaré un pla d'on guardem la roba bruta, però és com que tu entres al pis i justament a l'entrat trobes, pam, ahí, de bienvenida. Buenas, ¿qué tal? Bienvenido a Calbous. Esta es nuestra roba bruta. Costa molt, tio, fer una puta rentadora. Llavors, en el cas hipotètic de que facis la rentadora, molt bé, l'heu fet. Una rentadora normalment dura 1 hora o 2 i després l'has de treure perquè si la deixes a dins, humida, doncs la roba humida, doncs no sé, suposo que és pitjor si la deixes molt de rato un cop s'ha fet la rentadora. Doncs nosaltres, a mi m'ha passat de deixar-la un dia, 2, oblidar-me de que vaig fer una rentadora i llavors estar aquí i dir, hòstia, que vaig posar una rentadora, l'he de treure. Anar-la a treure, agafar-la, què has de fer un cop has acabat de fer la rentadora? Doncs l'has d'estendre. L'estens, però és que aquí viene el problema, chicos, no s'ha acabat aún. Quan estens la roba, o sigui, t'has d'esperar, has de pillar un dia que faci sol, pel matí t'has d'esperar que es segui i després, en teoria, la treus, la plegues o fes el que sigui i la deixes al teu calaix. Però aquí no passa això. Bastants cops m'ha passat de fer una rentadora, no sé què, de treure-la, estendre-la i que la roba estesa es quedi en allà estesa. Años, lunes se ha quedado ahí. Es queda en allà estesa, dius, bueno, la trec demà, llavors justament demà plou. Tu dius, bueno, com que plou, pues ja està mullada, pues m'he d'esperar un dia més a que s'assequi. I va passar tot això. Què passa, Maxi? Que m'han cortado, loco! Que m'han cortado! Jo estava explicant això, que costa molt... O sigui, treure la roba un cop l'estens, costa molt recollir-la al dia següent. Normalment torna a ploure, es mulla, no sé què... també. Pilla la càmera. Acabo d'aixecar, si agafo la càmera se'm cau a terra, tio. Porta ja. Quan porta aquí, Max? O sigui, porta sincerament, menjar ja? aquesta roba crec que porta aquí 2 setmanes. 2 setmanes? O més, no? 2 setmanes? Jo crec que molt més. 2 setmanes és poc, crec. Què vas fer ahir? No me'n recordo. Tio, albòndigues. Hòstia, un platat. Està fino, Estava tot Són uns bo. paquetes. Pam, Nesquik. És el que vam sopar fa 2 dies. Perquè normalment cuinem, normalment fem pasta, arròs, pasta, Però bueno, s'havia d'aprofitar el carn, amanides... S'havia d'aprofitar el pa que s'estava... Sí, s'havia d'aprofitar el pa que el vam treure de la basura del Cap Bravo, que els cabrons tiren pa i encara no està caducat. Pot pa mi, gratis. I res, pues eso, que s'han de fer algunes cosetes quan un viu sol, totes les coses que un es pensa que passen per art de màgia, pues no, pues esas cosas las tienes que hacer tú mismo. Con tu mano! Bueno, això, espero que us hagi molat el vídeo, feia bastant que no feia un vídeo pel racó d'en Quico. T'ensenya aquestes petites coses que són... Que m'has cortado. Són petits detalls El què? que et fas el cafè o Nesquik amb una forquilla. Amb una forquilla perquè no hi ha culleres. Perquè no queden culleres netes, no? I res, això, quants likes, Max? Va. Passa, xavales. Ara, digues, quants likes, tio? Doncs likes. On està la mitja dels likes? Quan és la Quan és Jo mitja? crec que la mitja són 30. Són 30, pues 60! Oh, 60, venga, va, 60. Si arriba a 60 bien, y si no también. Si no, no la suda, tío. No la suda lo que piensen de nosotros. Claro, o sea, claro. que- Eso está claro, tío. Claro. Eso està... I res, això, un kisses, espero que us moli la meva retornada al canal. I si voleu més vídeos i més coses, digueu-m'ho a la baixa de comentaris i jo estaré motivat per fer-ne. Així que... ¡Ay! Que vaya muy bien. Pero desde el colocado... Ese es... Y aquí va el Garfield, me despido. 1, 2, 3, ¡adiós!